sindical! Gràcies. Podem parlar. Tal com es va expressar amb el sindicat UGT, aquesta moció feia referència, no és una qüestió d'urgència o no urgència, i en tot cas ara li passaré la seva paraula al secretari perquè els ho torni a explicar, perquè em sembla que ho hem explicat per escrit i verbalment, però perquè correspongui una altra explicació no passa res. Estem parlant d'un tema que fa referència a uns expedients que estan en tramitació, ni en caràcter ordinari ni en caràcter d'urgència, ho vam explicar, no es tracta en absolut de cap manca de respecte a l'expressió de ningú, és un tema que té la seva pròpia tramitació, és una tramitació interna, ja ha nomenat un instructor, es fa tot el procediment d'acord amb les indicacions dels serveis jurídics i per tant... ¡Demagogia! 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 ¡Cambia a la familia! Es tan fácil como voluntad política. Volen fer favor, No. Volen fer favor? En tot cas, li passo la paraula al senyor secretari perquè em sembla que ell té més formació jurídica i com que la seva formació jurídica ha d'ordenar el desenvolupament dels plens, doncs per tant li passo la paraula al senyor secretari perquè els expliqui per quina raó, ni en caràcter d'urgència ni en caràcter ordinari, es pot debatre en el ple municipal una qüestió que té el seu propi canal de debat en els serveis jurídics de l'Ajuntament. Senyor secretari. No es necesario. Este reglamento contempla dos formas de intervención en los plenos. Las entidades pueden presentar propuestas al pleno para ser incorporadas al orden del día. Lógicamente, si la propuesta se presenta antes de haberse convocado el orden del día, se incorporaría al orden del día. Si el orden del día ya se ha convocado, lógicamente no entra en el orden del día. Y el reglamento expresamente dice que entonces pasaría al pleno más próximo. Esperem poder fer el ple tot en normalitat. Per tant, per poder fer el ple tot en normalitat... Pues deja que se hable. S'ha de poder parlar... Deja que hablen, hombre! Sí, s'ha de poder parlar dels temes que són competències d'aquest ple i amb els tràmits que ordena el senyor secretari d'acord amb el procediment. No te Per excuses. tant, no és ninguna No te excusa. excuses. No és ninguna excusa. Insisteixo, aquest ple s'ha de poder desenvolupar amb tota normalitat. Hay que mirar atrás donde venimos. I per tant, si no es pot desenvolupar amb tota normalitat, em veuré obligat a suspendre'l. Aquest ple es farà. Per tant, jo diria a tota la gent que està aquí... Sí, senyor! Farem els possibles perquè el ple es pugui portar endavant i perquè la tramitació interna d'un expedient portat amb totes les garanties... ¡Acoso! ¡Se llama acoso! ¡Ponle el nombre! ¡Acoso! ¡No saben lo que Totes les garanties... ¡Acoso! ¡Libertad de pensamiento! ¡Acoso! Eso es la cosa de la amb totes les persona. garanties procedimentals, jo demano respecte a la institució, demano respecte al procediment A ver si no aprendemos. i espero poder fer el ple en normalitat i en públic. Esa es la situación. El ple el farem i acabarem fins a l'últim punt de l'ordre del dia. Doncs jo el que demano a la gent és que puguem desenvolupar el ple. Si continuem el ple així, d'aquí una estoneta el suspendré. Pues suspéndelo. I continuem. Esperem. Bueno, suspenem el ple mitja horeta. Demano als portaveus que vinguin al dia, d'aquí mitja hora reprendrem el ple. D'aquí mitja hora reprendrem el ple. I ara, a continuació, amb els portaveus decidirem allò que fem. Queda suspès el ple fins d'aquí mitja hora. Durant aquesta estona, amb aquesta reunió, hem explicat a tots els portaveus el per
quina raó el secretari ha fet una explicació amplíssima, jo crec que completíssima, de per quina raó un tema que no és competència del ple no es pot debatre en el ple. Per urgència, si podem en caràcter ordinari. Si no podem continuar el ple en caràcter ordinari, aleshores el que farem serà, com ja li he dit... Moción presentada por la sección sindical de la UGT del Ayuntamiento de San Felipe de Llobregat en relación al expediente al senador del Treballado Municipal. Demanar a totes les persones que estan Así que el dia 11 de juny de 2011 el cap de servei de manteniment va ser citat al cap departament de recursos humans per comunicar-le verbalment que se li hauria decidit al senador contra ell. Atès que el dia 30 de 2012 el cap de servei de manteniment de ciutat rere la notificació del decret d'alcaldia en el que se li posava un manifest i li voldria pedir al senador i com a mesura cautelar li posava una mesura de l'ocupació al manteniment únicament la resolució bàsica per un període màxim de 3 mesos.